Benvinguts de nou a un acte de VilaWeb ací al Centre Octubre, on sabeu que tenim la seu de la redacció de València, amb l'Esperança Camps portant la batuta de la informació des d'ací. Avui per nosaltres era un dia molt emocionant d'entrada, però s'ha tornat més emocionant encara amb l'aparició a Barcelona de Clara Ponsatí, lliure, i la posterior detenció per part dels Mossos, que ara en aquests moments està detinguda a la Ciutat de la Justícia de Barcelona. N'hi ha una convocatòria a la gent perquè acudisca a defensar-la. Ja veurem el que va passant, igual me tocarà donar notícies en directe, però no n'hi ha massa bona cobertura i per tant doncs, esperem. Volia donar les gràcies evidentment al Guillem abans que ningú per tot i per tant i per sempre, perquè sempre ha sabut estar en el teu lloc i per nosaltres és un gran honor tenir-te ací avui, i a la Núria també per estar sempre disposada a ajudar-nos, a col·laborar, a ser part de VilaWeb. Tenim també en Pep Botifarra, que no, està amagat, però havien quedat que començaves tu, no? Pues per tant, si vos sembla bé, començarem amb una cançó. També és un enorme honor per nosaltres que en Pep hagi volgut compartir este homenatge a Guillem Agulló, i primer fa una cançó al Pep, fa el que vulgui, perquè ja sabeu que el Pep sempre fa el que vol, i després parlarem els tres, quan tu vulguis, Pep. Un casino, el casino principal, on s'enjunten els qui esperen un dia poder tornar. Guarden tots en la mirada tatuada una branca d'espígol, olor de ginesta, flor de taronger. Quan t'obris la porta, està obrint el cor. Si es parles de l'horta, és bé el desconsol. Quan pensen en casa, rient i plorant, s'escolten les cobles, s'escolten les cobles, cantant amunt, amunt de la mar a la serra, vindrem de llum, tornarem a la terra per a sembrar en els cors i en els camps. Mai més la guerra, mai més les guerres ni els qui les fan. En l'Havana hi ha un casino, el casino
sinó principal, on s'enjunten ara uns altres fills dels qui van vindre abans. Guarden tots en la mirada una foto, caperro mi sucre, caperro mi sucre, i un bes polissó. Quan venen les noves en un pensament, aguaiten les ones en l'embarcament, i a prou de la platja, rient i plorant, s'escolten les cobles, s'escolten les cobles, que deien cantar. Amunt i amunt, de la mar a la serra, vindrem de lluny, tornarem a la terra per a sembrar en els cors i en els camps. Mai més la guerra, mai més les guerres, ni els files fa. Mai més la guerra, mai més les guerres, ni els files fa. Hi ha una cosa que se m'ha oblidat de dir abans, però que la vull remarcar perquè m'ha fet molta il·lusió. Este matí he agarrat l'Euromet, com sempre he arribat amb una hora i mitja de retras, però això m'ha permès fer coneixences entre el personal que esperava i ha estat molt agradable comprovar que diversa gent de Barcelona baixava avui a este acte, subscriptors de VilaWeb, per tant en esta sala avui hi ha gent de tots els països catalans, perquè també hi ha gent de les illes, i per tant és una il·lusió molt gran que d'alguna manera aquest homenatge que li volem retre al Guillem Agulló compte amb presència de gent de tot arreu. La raó de fer aquest acte, vosaltres sabeu que a VilaWeb fem molts actes amb subscriptors, sobretot, quan ens vam plantejar, quan vam veure en el calendari que arribava la data dels 30 anys sense Guillem, ens vam plantejar que havíem de fer alguna cosa, lògicament, però no volíem fer un acte, diguem-ho així, fred, un acte, com diria jo, acadèmic, sinó fer una cosa que deixara pas lliure als sentiments de la gent, no? Perquè és una de les coses més importants també en el periodisme. Per això Pep hem volgut que estigués així, acompanyat a la guitarra, perquè transmet millor que ningú. És una veu que ens transmet el país que som d'una forma que crec que és extraordinària. Per això li hem demanat a la Núria, que sabeu que ha fet tot aquest treball immens al voltant de Guillem, que també estiguera. Jo no sé si se'm permet parlar de sentiments, he de dir també que estos dies he llegit el llibre de la Gemma Pasqual, Torturades, en la qual Núria és una de les persones que descriu les tortures que va patir a Via Laietana, i he recordat que Núria va passar molts anys en presó i que mai ens ha fet xantatge per això. I crec que és una cosa que jo personalment vull agrair-te especialment avui. La mort de Guillem evidentment té un component personal que no anem a amagar, no? Per la família, pel Guillem, per la Carme, per la germana, més que ningú. Per els que érem amics vostres també en aquell temps i abans també. Jo, si parlem d'emocions, penso que em pots permetre recordar que com vam plorar tu i jo a la plaça de Bous de València el dia de l'homenatge al Guillem, quan ens vam trobar en un carreró fosc i per tant ens era factible plorar a gust els dos abraçats
revolcant-se per terra. És evident que n'hi ha un component emocional que ens toca a tots i crec que és la gran història de Guillem. El que ha fet de Guillem el que és aquesta cosa que tots el sentim, un germà, un amic, algú que l'hagueren conegut o no l'hagueren conegut, avui el coneguem. No? Però per nosaltres, com a periodistes, Guillem té una altra significació. Jo en aquell moment VilaWeb no existia encara, faltava poc. Jo treballava a La Vanguardia, vaig fer dues columnes d'opinió, jo feia una columna d'opinió cada 15 dies, vaig fer dues columnes parlant de Guillem. Em va sorprendre molt la poca importància que els companys li donaven a aquells fets, no? Com si matar a un jove fos normal, com si tindre un país ple de nazis que corren per ahir fos normal, com si tot això fos normal. No? Però periodísticament em va impactar profundament, no hi ha aquest desconeixement o aquesta poca sensibilitat que Guillem amb els anys ha anat superant fins a convertir-se en el símbol que és per tots nosaltres, sinó que em va fer mal, un mal específic, molt concret, la campanya fascinerosa, vergonyosa, repugnant d'alguna premsa valenciana, molt en concret del diari Les Províncies, intentant desmentir el que havia passat a base d'inventar-se mentides, a base de jugar amb mitges veritats, a base de fer una de les coses que en periodisme els mestres s'ensenyen que no s'ha de fer mai, que és allò de seleccionar les fonts, seleccionar el que tu, només donar veu a la part que a tu t'interessa per donar apariència de verosimilitud al que tu estàs fent. Per això des de molt al principi de VilaWeb la memòria de Guillem Agulló ha estat molt present com un repte també del periodisme que nosaltres volem fer. I un repte que copia o que té en compte algunes de les virtuts que Guillem tenia. Nosaltres volem ser honrats, com Guillem era molt honrat. Nosaltres no diem mai que som imparcials, perquè no ho som. No estem disposats a ser imparcials davant de segons quines coses i no som imparcials perquè pensem. A vegades quan te demanen que siguis imparcial, el que t'estan demanant és que no penses. No, nosaltres no som imparcials, però som honrats, som profundament honrats. I precisament de l'experiència amb el Guillem, una marca de la honradesa periodística per nosaltres és no mentir. Dir la veritat és molt difícil, la veritat és un concepte excessiu. Saber si estàs dient la veritat al 100% és un exercici periodístic molt complicat, però sempre diguem que saber si estàs mentint és molt fàcil de saber-ho. I això és una regla d'or que després de tot el que vam viure aleshores volíem tindre. També ens agradaria, i penso que ho aconseguim, ser valents i ser directes, com Guillem era valent i directe. No? Aquella cançó de l'Ovidi, de part dels bons fins a la mort. No? No tindre la por de jugar-te-la, si te l'has de jugar. No tindre la por d'exposar-te, si t'has d'exposar. Saber que pot tindre un preu i assumir aquest preu si toca assumir-lo. No? I ens agradaria, i també és una altra de les característiques del Guillem que voldríem copiar, ser tan coherents com ho va ser ell. No? Tindre sempre tan clarament al cap la rectitud de les coses que guien la teua vida, les coses que te fan ser el que tu eres, no? I la capacitat d'enfrontar-se a qui fas a falta per defensar aquestes coses. I això també, com el Guillem, ens agrada fer-ho en comunitat, ens agrada fer-ho amb vosaltres, ens agrada fer-ho amb els lectors, amb els subscriptors, amb tota la gent que ens esteu ajudant a dia a dia poder explicar la realitat dels Països Catalans com ho estem fent. He dit la part periodística, però n'hi ha una part que precisament perquè estem gravant un vídeo i això ho veurà gent de tot el país, no em vull estar de no dir.
Moltes vegades n'hi ha gent que se sorprèn sobretot de que diguem, el primer independentisme, el pes dels valencians en el primer independentisme, la força dels valencians independentistes. També m'agradaria explicar-li sobretot a la gent del Principat el perquè d'això. I especialment en un dia com avui, en què detenen a la consellera Ponsatí, no se sap per què, perquè no tenen cap raó per detenir-la, quan ella ha tingut el gest valent de tornar a Barcelona. N'hi ha una diferència entre el Principat i el País Valencià, que és que el Principat durant uns anys es va creure que la democràcia espanyola era possible i s'hi va sentir còmode durant un temps. A l'any 92 es podia ser català i espanyol tranquil·lament. Recordeu que el Juan Carlos va entrar a l'Estadi Olímpic, als Jocs Olímpics, al so dels Segadors, anunciat com l'himne nacional de Catalunya. Això avui muntaria un Cristo de mil dimonis a Madrid, però al 92 passava això, no? Espanya va intentar durant uns anys fer veure al Principat que era una altra cosa, però al País Valencià això no va passar ni un sol dia. Els qui hem viscut aquells anys ho sabem perfectament. Sabem perfectament de la complicitat de la policia, del governador civil, dels fatxes, de la violència. En aquest país no només s'ha matat a Guillem Agulló, s'ha matat a Miquel Grau, es va intentar matar a Joan Fuster per escriure estos dies llegint no sé quin llibre dels molts que s'han publicat. Fuster se ho pregunta, no? Però com pot ser que em vulguin matar per escriure? Pues sí, el volien matar per escriure. I no era només això, era esta violència quotidiana, constant, abusiva, que segurament va tocar el seu cim amb l'assassinat indecent de Guillem Agulló. Per tant, nosaltres el rostre de la bèstia el vam veure tots els dies. Mentre al Principat alguns podien no veure'l, perquè aparentment la bèstia estava amagada. No? Ara la bèstia ha tornat, des del 2014, sobretot des del 2017, la bèstia és visible avui amb els Mossos d'Esquadra, Mare de Déu Senyor, detenint a Clara Ponsatí, és visible cada dia en la repressió, més de 4.000 persones represaliades, i per tant, d'alguna manera ens tornem a equiparar el País Valencià i el Principat en el sentit de que tots entenem perfectament el que és Espanya. No? I aquesta, al final, aquesta entendre el que és Espanya és el significat últim de Guillem Agulló. A Guillem Agulló, òbviament, el va matar un nazi amb nom i cognoms que no repetiré perquè no es mereix ni que els diguem. Evidentment el va matar un aparell d'estat que no va fer res per evitar tot això que anava a passar, però al final a Guillem Agulló el va matar Espanya. El va matar l'Espanya profunda, l'Espanya intransigent, l'Espanya autoritària, l'Espanya amb la que no podem entendre'ns de cap de les maneres i de la qual no podem fer una altra cosa que fugir corregent tan ràpid com en siga possible. No? I per tot això nosaltres volíem que este acte un poc diferent avui, carregat d'emoció, este homenatge a Guillem Agulló ens servís no només per mirar el passat, sinó sobretot per mirar el futur, perquè Guillem és futur. Jo crec que el gran miracle, la cosa més bonica de Guillem Agulló és quants Guillems Agullós ha creat Guillem Agulló. Quanta gent no ha tornat a ser el mateix després d'aquell dia de Montanejos, quanta gent hem sigut capaços de conjurar-nos a que no pararem fins a aconseguir la llibertat i que aquesta llibertat tindrà de nom Guillem. Gràcies. Moltes gràcies, Vicent.
Quan parlàvem de com enfocar aquest acte, el primer que m'ha dit en Vicent Partal és que havia de ser curt, d'acord? Que és una cosa que serà intens, ja ho sabem, pel tema, per la música i per les persones boniques que heu omplert aquesta sala. I quan parlàvem d'una mica de repartir-nos aquest quart d'hora i poc més que havíem de parlar a cadascú, a mi m'ha encomanat de parlar una mica de la reacció del País Valencià arran de l'assassinat d'en Guillem Agulló. I jo de seguida he pensat en el botiguer de Castelló, que és un botiguer que no conec, però que realment és una persona que existeix, jo no me l'he inventat, i ara al final us n'explicaré la història, perquè crec que explica molt clarament aquest home que existeix i que jo no conec, què va passar en el conjunt del país, però especialment al País Valencià. Hola, venim del nostre futur, això els hi deien quan presentàvem el llibre a Barcelona, els barcelonins estupefactes, no? Com pot ser que hagi succeït això? I clar, hi havia algun valencià que deia, doncs ens haguéssiu preguntat, no? Ja que hagi succeït això arran del 2017, no? Llavors els valencians els hi deien, ens haguéreu preguntat, ja hauríeu sabut de què anava una mica la història, no? Que és això el que explicava ara en Vicent. Què fem aquí 30 anys després? Doncs aquí ens tenen 30 anys després continuant explicant la història. Fem l'obvietat. Els fets s'han de conèixer i a qui no els conegui els tornarem a explicar i tantes vegades com faci falta. Precisament perquè ells malden per l'oblit, l'oblit que ens afableix. No? I dic ells, i ho poso entre cometes, si ho hagués escrit i hagués posat les cometes fusterianes. Fa temps vaig, quan commemoràvem això de l'any fuster, que per sort no s'acaba, no? que s'allargassa, vaig fer una petita llista dels ells fusterians. I és molt més llarga, Un dia doncs, l'hauríem d'anar simplement posant-ho en llista, perquè dius qui són ells en l'excepció fusteriana, doncs són la ultradreta impertèrrita, els del sadomasoquisme intel·lectual celtibèric, els julivers de Madariaga, no? Tenia aquestes expressions meravelloses, insuperables, els julivers de Madariaga, no? Els residus de la dictadura, la classe dominant agenollada, les rèmores provincianes i genuflexes folcloritzants i castellanitzants, els enemics del poble, no? La llista no és completa, no? Però ja ens fa una mica el dibuix de a qui ens referim, qui són aquests ells, deia, els encarregats de mantenir enganxada la pútrida carcassa de l'estat espanyol. Ells, per tant, intenten que oblidem els fets i ho intenten a consciència des del primeríssim moment, els neguen els fets i després insisteixen, primer que no han existit i després que els oblidem, intenten soterrar-los, intenten condemnar-nos, per tant, perquè condemnant els fets a l'oblit ens condemnen a nosaltres a l'oblit i a la impotència, intenten afeblir-nos, fer-nos més domesticables sense memòria, negant-nos els referents com ha acabat esdevenint evidentment en Guillem Agulló, fent-nos viure en aquest magma informe i d'aixetat on ens voldrien doncs, no, com peixets amb un filetet d'aigua tot just, no, per no acabar de morir i poder-nos acabar de munyir. He fet una metàfora una mica estranya perquè els peixos no es munyeixen, no? Però ja m'enteneu. No? En tot cas, el cas d'en Guillem Agulló, l'assassinat i la campanya ignominiosa que van orquestrar després per condemnar-lo justament a l'oblit, per negar el caràcter polític d'aquell assassinat i el que comportava reconèixer que era un assassinat polític, el cas d'en Guillem Agulló, retrata cruament, sense artificis, l'estat espanyol i especialment algunes de les seves estructures, policies i guàrdies civils, jutges, periodistes, no sé com dir-ne, no? Aquí sí que hi haurien moltíssimes cometes, no? Gent que s'autoanomena periodista a sou d'aquesta carcassa. No m'hi estendré ara en aquesta brutícia, que ja la coneixem,
I que malgrat tot no hem de deixar de denunciar per si de cas algú se'ns despista i de cop i volta se sorprèn, no?, quan li veu la cara a l'estat espanyol. No? Però sí que, i a més que us he d'explicar a tots vosaltres, si bona part de tot això ho veu viure absolutament en primeríssima persona. No? En tot cas, aquests ells fusterians continuen allà on eren, no s'han mogut des de temps immemorials, no? Des de bé, si els hi féssim cas a ells, des de que els dinosaures poblaven la Terra, no? Que és des de quan existe Espanya, se sap que això és una cosa, no? Les coses canvien i desapareixen, però Espanya no, no? Però independentment de tot, ells continuen allà on eren. I per tant, per això s'ha de conèixer. Els hi hem de conèixer la cara que tenen. Li hem de conèixer la cara que té aquest estat justament perquè és inamovible, no s'ha mogut i perquè no ens agafi per sorpresa. Hem de saber de quin fang tan llord està fet l'estat espanyol. I jo dic un fang llord, però ja sabeu la famosa expressió d'en Josep Pla, que era, jo crec que és la millor definició que s'ha fet d'Espanya quan va escriure que Espanya és un embassament de merda d'unes proporcions generals fantàstiques. No? I m'encanta que ho diguin Josep Pla, saps? Perquè dius, ah, mira, no? Doncs aquí la tenim, aquí tenim feta el seu retrat. No? Un embassament de merda d'unes proporcions generals fantàstiques. Per tant, cal saber-ho dir-ho per mantenir-nos alerta, per denunciar-ho, per continuar denunciant-ho, evidentment, i també perquè creixin les ganes d'alliberar-nos-en. Perquè sí, nosaltres no som d'eixe món, no, nosaltres aspirem, evidentment, a tota una altra cosa, a tota una altra manera de fer, tant en l'àmbit personal com en l'àmbit col·lectiu. Però vaja, he dit que no volia parlar d'ells i ja porto aquí una bona estona empastufant la sala, i no és la meva intenció, perquè el que volia era, just al contrari, parlar de nosaltres, d'aquest nosaltres divers i contradictori, no?, que conformem el nostre poble i que 30 anys després, i els que facin falta, 30 anys després som aquí homenatjant a Guillem Agulló i el que significa. I en som més. I també podem dir una mica més savis també, no? Ens hem fet més savis perquè més avis i més savis, no? Totes dues coses, perquè col·lectivament, vull dir, com a poble, perquè n'anem aprenent. I això també val la pena de tant en tant d'aturar-nos i adonar-nos-en, que n'anem aprenent, que en som més i que som també més forts. Perquè és cert, és objectiu, tinc poc temps i no podem, però cadascú de vosaltres pot anar simplement tirar una mica enrere d'on érem i on som ara i veure que malgrat tot, evidentment, sí que hem avançat. I adonar-nos també del procés interessantíssim que ha viscut aquest país, especialment el País Valencià, de l'any 1993 ençà, de l'11 d'abril de 1993 ençà. L'assassinat d'en Guillem Agulló va ser el punt màxim, va ser el cop que ens va fer d'entrada, no?, quedar-nos així parats i dir què ha passat, però després va ser el reprendre el pas. Va ser aquell punt màxim, el més greu, perdoneu que veureu una mica d'aigua que m'estic quedant sense veu. No és d'emoció encara, eh? No, és que estic... No. Tinc la gola una mica, sí, exacte, una mica fotuda. Després, quan siga... Bueno, és igual, deixem-ho. Deia que va ser el punt màxim, el més greu, d'aquest intent d'atemorir per la via violenta, directa, aquest terrorisme d'estat de baixa intensitat que van practicar al País Valencià durant dècades, amb aquella consciència i amb aquella mala idea, d'aquella consciència amb què ho varen fer, intentar silenciar aquest poble, intentar sotmetre'l, eliminar-lo pràcticament de la faç de la terra. Aquesta guerra bruta sostinguda de baixa intensitat, dic de baixa intensitat, però tan sostinguda en el temps que aquest baixa intensitat en realment és altíssim, fins a quin punt varen intentar violentar la societat valenciana, fins a quin punt la varen estressar, fins a quin punt van causar tantíssim dolor, en quines situacions vivíem, que ara les veus escrites i
pisos i vivíem així. Bueno, vosaltres, més que jo fins i tot, no vivíem amb aquesta angoixa permanent, amb aquesta amenaça, amb aquests cops físics, directes i metafòrics a tota una societat fins que van arribar al punt més alt, al punt més vil, que va ser l'assassinat d'en Guillem Agulló. Però no tan sols no hem oblidat el que varen fer, i això és importantíssim també d'adonar-nos del que hem fet col·lectivament, sinó que hem estat capaços de convertir l'acte més cruel possible, com va ser l'assassinat del jove Guillem Agulló, 18 anys que tenia, i el següent intent d'ocultació i tergiversació d'aquell assassinat, hem estat capaços de convertir-ho en esperó i en acte d'homenatge permanent al que Guillem Agulló significa i el que signifiquen les seves idees. I no només acte d'homenatge, sinó acte de futur, a més a dir, que nosaltres anem per una altra banda, anem per una altra banda, i encara que ho vulgueu, doncs evidentment no aconseguireu que perdem aquest nord, no? Com ha dit abans en Vicent, és sobretot un esperó de futur la figura d'en Guillem Agulló, no? Un futur diferent, un futur més digne i evidentment net d'aquest fang llord de l'embassament. Embassament, ja sabeu, no? No cal que anem repetint-ho contínuament, però és aquest futur digne i lliure del fang i de l'embassament. Va ser aquest punt i a part clau l'assassinat d'en Guillem Agulló en la presa de consciència gradual de tot un país. En aquest pas endavant preciós que va fer aquest país després de l'assassinat d'en Guillem Agulló, perquè ens hauríem pogut tancar a casa, ja ha passat altres vegades, i per això ho fan, perquè la gent tinguem por, i també és lícit tenir por, que et matin, caram, més lícit que això, no? Exactament per això ho fan. Però en comptes de quedar-nos tancats a casa, vam anar sortint al carrer. No? Jo ara us llegiré un fragment molt curtet del llibre que explica la història del cas en Guillem Agulló, i són algunes de les coses que van passar ja 2 anys després de l'assassinat, quan la gent jove d'aquesta ciutat de València l'any 1995 va fer aturades als instituts per llegir un manifest de denúncia dels intents de manipulació i de tergiversació del cas quan es feien el judici a Castelló de la Plana. I avui ho repassava i dic, ostres, són coses que hem de recordar i hem de saber, coses que van passar en aquesta ciutat. Merci. Falten 5 minuts perquè siguin les 11 i al pati de l'institut s'hi nota un estrany formigueig. És ple, però no hi ha les rotllanes habituals, rialles, neguits, dius que m'ha mirat, em passes els apunts, aquestes coses. No, és tan sols una remor, un zum-zum que substitueix el silenci impossible en un espai com aquest. S'ha convocat una aturada, i la fan. El Lluís Vives, el Cid, el Clot, el Benlliure, Abastos, Picanya, Sorolla, Burjassot i Balears. Sense el batibull de les vagues dels dies diferents que sempre s'agraeixen, i encara més quan tens 15 anys, 16, i la vida al davant sense que hi pensis gaire perquè t'instal·les en l'ara mateix i ja està. El passat és massa curt i del futur tant se me'n dona. O en tot cas serà una altra cosa. Tindré un grup de música, viuré amb els amics en un squat, inventaré una màquina que em farà rica, seré poeta, jo què sé, encara és tot borrós i possible. Sense el batibull normal, dèiem. Avui no hi ha aquesta excitació del simple trencar la rutina, sinó la remor, un xiu-xiueig sota la llosa, com un pes, una responsabilitat o una ira. Els de l'AEN porten els cartells, passen de mà en mà. Algú els enganxa amb cel·lo a la porta, a la reixa, són per a la concentració de la vesprada. Dues noies s'abracen per la cintura i amb les mans que els queden lliures alcen els cartells en l'aire, acoten el cap, respiren. Les siluetes negres que hi ha dibuixades fan un contrast dur contra el cel tan blau de primavera. A València, la llum té una intensitat difícil de descriure, a l'abril és espectacular.
com avui, que encara fa més brutal el contrast amb la realitat. El xic buit, cara rodona, ulls castanys, samarreta blava, cap característica que pugui cridar l'atenció, ha començat a parlar. Amb una mà aguanta el megàfon i amb l'altra el manifest, que han quedat de llegir sincronitzadament als instituts per recordar que fa 2 anys de l'assassinat, per denunciar els silencis, els còmplices, les siluetes negres. El nazi, les siluetes negres dibuixen el guàrdia civil, el ric, la premsa, el nazi cap rapat. I diu, mans blanques que manen matar, i la veu des del megàfon recorda el caràcter polític de l'assassinat de Guillem contra els intents de presentar-lo com una baralla de bandes. El braç que aguanta el full tremola una mica. És la primera vegada que parla en públic així i està nerviós, però continua i apunta la passibilitat de la policia quan no és la protecció i complicitat amb els grupuscles feixistes, el suport econòmic, les províncies. Va llegint i no pensa en res que no sigui vocalitzar, pronunciar amb claredat cada paraula, la força creixent del jovent i que se l'entengui. És això que, una de les coses importants que van passar al País Valencià arran de l'assassinat d'en Guillem Agulló, aquesta força creixent del jovent, aquesta voluntat a més que arribi el missatge, que s'entengui i que s'estengui. I ara, per acabar, explicaré el que he dit que explicaria al començament i que encara no he esmentat, que és el famós botiguer de Castelló. A Castelló de la Plana hi van fer aquell judici ignominiós que suposadament hi jutjaven els assassins d'en Guillem Agulló. Recordem que els varen absoldre. Que és molt gros això, és que hi ha coses que s'han de també repetir perquè sembla impossible que hagi pogut passar. Recordem que ni els van jutjar tots, ni van voler que es mostressin les seves connexions amb els grupuscles feixistoides i que finalment els varen absoldre, que només en varen condemnar un i que al cap de poc el que havia confessat ser l'autor material de l'assassinat i que al cap de poc ja l'havien deixat en llibertat. Doncs a Castelló de la Plana hi va haver una concentració preciosa, especialment de gent jove, envoltant aquell edifici on feien el judici. I es duien carotes blanques que posaven jo també sóc Guillem Agulló, no? Que era allò de dir, heu matat el Guillem, doncs mirava quin teniu, doncs un fotimer. No? I era una concentració bonica, es duien aquestes pancartes, es preguntava doncs, per què no han volgut investigar les trames feixistes, un seguit de preguntes que no arribaven al judici. Què va succeir? Que ja, si hi ha una concentració bonica d'estudiants davant d'un jutjat, doncs calcen les mans i diuen tots som Guillem Agulló. Doncs que arriba la policia espanyola, no sé per què els diuen els antiavalots, perquè són els creaavalots, perquè allà no hi havia cap avalot fins que no va arribar la policia espanyola i van començar a carregar de manera brutal contra la canalla que era allà a Castelló. Eren la majoria eren gent molt jove. Castelló de la Plana, ara dic que aquí potser no hi ha gent que sigui de Castelló, o sí que n'hi ha, sí, no? Ah, goita'l. Doncs bé, és una ciutat, i si ens veuen ara també o quan ens vegin en l'enregistrament, és una ciutat, no em direu que no, tirana conservadora. Cascú, no? I ja està. Tirana conservadora en general, és una generalització. Val? I aleshores també podem convenir que entre la gent tirana conservadora de Castelló, els botiguers potser són una mica més conservadors que la gent tirana conservadora. No? Són gent tirana conservadora, doncs a Castelló doncs una mica més. No? Clar, aquesta gent tirana conservadora, d'entrada, té la tendència, que suposo que és lògica també, de pensar doncs la policia preserva l'ordre, no? Els manifestants trenquen coses, no? I són els que doncs s'ha de controlar què fan, no? D'entrada es posaran sempre a favor de la policia i tu els hi pots dir, "No, és que jo estava allà manifestant-me pacíficament i han vingut i m'han estocinat" i diran, bé, no? I podran dir aquella frase tan perniciosa que és alguna cosa deu haver fet, no? Que ja la deia ara Ton Hecho, no? Que és una frase fatal, no? I és doncs, però és la primera frase, és una frase que, diguem-ne, un pensament que sol tenir molta gent d'entrada, no? I jo no gosaria en absolut tampoc no culpabilitzar-los, no? Bé, què va passar amb aquell botiguer de Castelló que possiblement devia pensar això d'entrada? Que ho va veure? Que havia vist
què feien els nanos a la manifestació i com els colpejaven aquella mena d'armaris vestits de ninja. I què va fer aquell botiguer? I això ho sé de primeríssima mà perquè una de les noies que va quedar protegida pel botiguer m'ho va explicar. Els hi va dir als nanos, entreu a la botiga, va baixar la persiana i va protegir els manifestants de la policia. Aquest gest, després hi ha l'anècdota, diguem-ne, que la noia m'explicava, diu, i haguessis vist el policia, diu, perquè diu, semblava un ninot d'aquests que li haguessin donat corda i que s'hagués quedat, no?, picant contra la paret, no?, perquè es va quedar davant de la reixa baixada, fent així, sense saber què fer, no?, ni endavant ni endarrere, com dient, jo tengo mi orden i ara què hago, jo tengo mi orden i ara què hago, no? Era una situació quasi pràcticament còmica, no? Però més enllà del, diguem-ne, del ninot, picant contra la paret, aquí l'important va ser el botiguer de Castelló. El botiguer de Castelló, no?, que en aquell moment va reaccionar a favor dels nanos, a favor dels pobles, a favor dels bons, no?, que cantava l'Ovidi. No? Doncs d'alguna manera el País Valencià, amb el cas d'en Guillem Agulló, va fer com el botiguer de Castelló. És a dir, allò, quan comences a veure-ho, quan comences a entendre què ha passat i com ho fan i què ha sigut això, no pot sinó doncs, protegir els manifestants, o en aquest cas doncs, protegir evidentment les idees d'en Guillem Agulló i deixar el policia doncs, fent l'estaquirot, no?, a fora de la botiga. Però és que aquesta sola imatge em sembla que exemplifica molt bé bona part de l'evolució que ha fet aquest país arran del cas d'en Guillem Agulló. No? I ara acabo amb un petit, no llegiré tot el poema, però és dos versos d'en Miquel Martí Pol. Ell els va escriure fa molts anys i sembla que els hagués escrit pensant en el que succeiria justament arran del cas d'en Guillem Agulló, no? Que seria capaç de fer aquest país arran d'aquest cas, no? Perquè diuen aquests versos d'en Miquel Martí Pol, diuen, i convertirem el vell dolor en amor i allegarem solemnes a la història. I jo crec que això és el que hem fet a tots nosaltres, així que moltes gràcies. No estarem tan ben representats mai de la vida en el Vicent i en la Núria, la família Guillem Agulló. Heu descrit molt bé la història del Guillem. No sé jo si tindria tanta memòria per a poder-ho fer. Vosaltres ho teniu en el paper, vosaltres en la memòria recent i passada. Sols me venen els records del principi de l'assassinat de Guillem, quan caiguérem en un pou infinitament cruel i que fins i tot ens diuen que no es deixarem manipular aquells que estaven manipulant la història de la mort de Guillem. Però tampoc sabíem que arribaríem fins ací, amb tanta força, perquè nosaltres no teníem altra obsessió i altra manera de viure el dolor d'aquella pèrdua que mirar endavant i lluitar per la injustícia que es va cometre. Què és el que ens donava vida, d'alguna manera, perquè s'haurem caigut en el pou, haurem desaparegut, haurem deixat la mort de Guillem als peus del cavall i del llop, que volien destrossar-lo definitivament a ells, a la família i a tot el que representava Guillem i els seus amics, que és el més important. I com que nosaltres érem els que millor el coneixíem, perquè el conegueren 18 anys graciosos i preciosos, 18 anys, i 30 més 48, però aquells 18 varen ser els que mos plenà de vida per a poder lluitar i dignificar la memòria del Guillem i el que representava i els seus amics que varen ser
que varen perdre la por i la por canvia de bàndol. No? D'alguna manera, avui podem dir que la por d'alguna manera ha canviat de bàndol, però es tenen les armes, les porres, les lleis, els diners per a fer-nos doblegar, i no ho aconseguiran, que facin el que vulguin, no ho van aconseguir, perquè n'hi ha una voluntat de ferro, d'acer, templat, que ens va conduir a la llibertat dels països catalans, de la llibertat d'aquest estat que, opressor, torturador, assassí, espoliador, de la que nosaltres som hereus d'eixes lluites, perquè també venim de lluites anteriors, que d'alguna manera ens consolida, ens ratifica en l'amor de Guillem i d'altres, que no estem en el camí equivocat. Bé, jo no vull allargar-me més, sols dir que estem en pau en nosaltres mateixos, ja no patim, ara no hi ha patiment, ni alegria, ni hi ha futur, ni hi ha lluita i esperança, i que estem en amics. Nosaltres som la família de Guillem, és que realment ha pogut fer i constatar que el Guillem, si és viu, és perquè el teniu present, no? I res més vull dir. Podia estar així hores i hores parlant. Han passat totes les crisis possibles que una família pot passar, perquè sempre està el dubte, no? Que haurem fet mal, no? Jo al principi se pregunten què haurem fet mal, no? Perquè quan te diuen algo haurà fet, però què ha fet el meu fill? El meu fill no ha fet res. El meu fill era com nosaltres el vam concebir en aquest món de llibertat, de lluita, de resistència, dels amics, dels països catalans, de la independència, del socialisme, tot això ho va mamar d'alguna manera, no? Però ara, tan jovenet, que abans de calçar el vol definitivament, el segaren per a que quedara com a exemple de que no, per ahir no anaven bé els joves. Els joves estan predestinats a passar totes les calamitats del capitalisme perquè no tingueren opinió pròpia i poder decidir el seu futur. Bé, res més. Jo sé que m'esteu mirant com reaccione davant d'aquestes coses, però estigueu tranquils, que jo estic tranquil. I jo sé que mos estimem i nosaltres també mos estimem a nosaltres molt. Perquè Guillem és això. Guillem és estima, és amor, és fraternitat, és futur. I Guillem n'hi ha molts. Molts, molts, molts. Nosaltres acabem de vindre de Barcelona, de l'últim concert que van fer, i allò era espectacular. És que n'hi ha molts Guillems, molts Guillems. Però no és Guillem el meu fill, és la idea de Guillem, el que representa Guillem. Guillem representa el futur. El futur, i Espanya és el passat, és lo cutre, és lo caspós. L'esperança la tenim a les nostres mans, tindrem moltes dificultats, però estic segur que continuarem i ho aconseguirem. Moltes gràcies. Bé, doncs, acabem amb el Pep. Ah, sí, el Pep, per tot i parlar. A la meva dona li encanta, sí. Perquè és que ve de la cultura de l'Horta. Les albaes, les cançons de valencianes venen de l'Horta. I nosaltres som de l'Horta. Sí, molta honra.
la pobla n'hi ha un xic que li diu el Tarallina. Porta un pantaló, bombatxos i també ratlla partida. La camisa romangada i les pardenyetes blanquetes. Li pregunten lo que guanya i el jornal són dos pessetes. Este plat i misteriós, poi treballador, el futur és d'ell. Però no tot és d'horror en la història que ara vos contaré. Era l'any 1919 i els successos de la pobla. Els obrers van a plegar-se encara, i a qui ho recorda? Més de 500 persones per a reclamar justícia. Per això els amors del terme es tenien gran malícia. S'estaven organitzant tots els jornalers en la societat. I per a parar-ho tot, les cases del poble es van cribillar. Tarallina malferit, molt xocat per la matança, en saber que ell el buscaven va escapar. Camí de França els mataren a la plaça, els seus noms hem de sostindre són Vicent, Miquel i Antoni, Manuel, Ramon i Calixte. Passat molts anys i guerres, i diuen que Tarallina va morir molt lluny de casa, duia l'ànima partida. Va amagar en una caixa tots els retalls de diari i una pena com un càntir en el fons d'un vell armari. I la caixa va rodar com un vell misteri mai explicat. Fins que un dia la van obrir, si em voleu sentir, vos el puc contar. En la pobla n'hi ha una mestra que li diu el Tarallina. Porta pantalons, bombatxos i també ratlla partida. La camisa romangada i les pardenyetes blanquetes. Diuen que porta una caixa i la vol obrir de veres. Tarallina s'ha plantat enmig de la plaça amb els ulls tancats i repica unes postisses ballant a soles una dansa. Quantes més bé no ho expliquen, és més jo, més no ho escolten, no es tanqueu. En una caixa són memòria d'este poble, es recorden a la plaça els seus noms, hem de sostindre són Vicent, Miquel i Antoni, Manuel, Ramon i Calixte. Si obriu esta nit la caixa per als joves de la pobla, veureu com roda la dansa de Tarallina.
que la veritat és que estic super emocionat. Anem a fer, no sé si la coneixereu, la malagueña de l'Arxeta. Moltes gràcies a tots i fins la pròxima.